Bona nit, sou a Verges. Per segon any consecutiu, aquesta nit de Dijous Sant, els carrers de Verges estaran buits. Normalment, pels carrers d'aquest poble, a aquestes hores s'hauria de passar la processó. Una de les imatges més impactants d'aquesta processó i que és famosa arreu del món és la dansa de l'amor. Abans sortia per intentar solucionar les pandèmies de fa molts segles. Aquest any també serà bo que surti, que la veieu, que us deixeu impactar per aquesta imatge. El temps, la cendra, la dalla són els símbols que els dansaires fan servir per dir-nos la fragilitat del ser humà. I com sempre amb la dansa de la mort és més fàcil de ballar que d'entendre. Penso que és un estrany ritu en el qual els infants, les dones, els homes d'aquest poble vivim amb la nit, el foc, la mort, els dimonis, els déus i també nosaltres.